Gràcia és les seves places, però els carrers que porten d'una a l'altra guarden un tresor que potser per quotidià passa desapercebut. És el seu comerç, imaginatiu i inspirador, carismàtic i amb un toc bohemi. Aquest és l'ambient que respira a Onda Soleil, un establiment que busca donar cabuda a les creacions de persones amb molta passió per allò que poden fer amb les seves mans. La majoria dels artesans que hi exposen són graciencs, en una mostra que al barri hi brolla l'esperit creatiu. El lugar nació quan nació el nostre hijo. I era una idea, un projecte per apoyar els artistes d'aquí, de la zona de Barcelona i en particular de Gràcia. Un'atmosfera che hai, no? Chissà dall'origine, che si sente molto pueblo, no? Chiedo di juntarsi per fare qualcosa, creare qualcosa, no? Che queda. Uns metres més enllà, al passat, és la font d'inspiració per a la Mònica, que restaura ella mateixa els mobles que després ven a la botiga. Per a ella, Gràcia s'ha convertit en l'espai ideal per trobar els perfectes amants per als seus objectes d'èpoques passades. A mi m'encantó, no? Por el tipo de gente, la mezcla de gente. Hay mucha gente extranjera que vive aquí afincada, con lo cual esta gente, para mí, es bastante clienta mía. I és que Gràcia, la tradició ha topat amb la modernitat, com el mercat de la Beceria, on una de les seves clàssiques parades a l'aire lliure s'ha convertit en una galeria d'art. La parada neix amb la idea de treure l'art i la cultura al carrer, com a principi bàsic és aquest. Llavors, per això ens obliguem al mercat, per això en les parades exteriors, i el que intentem és que la gent no hagi d'entrar en un espai, no hagi d'obrir una porta, sinó que s'ho trobi. Realment és cert que Gràcia també és un tipus de barri on hi ha certa sensibilitat, jo crec, per aquest tipus d'oferta. Amb la curiositat com a principal reclam, són molts els que s'acosten a la parada i hi descobreixen llibres amb encant i fotografies que cal mirar amb deteniment. De fet, Gràcia s'ha convertit en la vila dels llibres, amb una quarantena de llibreries especialitzades, petites, amb un fons no gaire extens, però de gran riquesa.